La cabalcada de Reis 2014 recupera algunes tradicions d'altres èpoques per enriquir-la i guanyar en espectacularitat. Així, Ses Majestats arribaran en helicòpter el dia 5 de gener a les 4 de la tarda. La parella aterrarà a la plaça Major de Torre-sana. Per tant, d'aquesta manera doncs, recuperem una tradició dels anys 80 que ens ha semblat doncs, que dona un punt d'espectacularitat i d'emoció sobretot doncs, pels nens i les nenes que tant aquella tarda com aquella nit doncs, han de ser els autèntics protagonistes. No és l'única novetat. La comitiva començarà a circular mitja hora abans. A les 6 de la tarda del 5 de gener partirà de la plaça Doctor Cadavall per arribar a les 8 a l'Ajuntament i ajustar-se a l'horari familiar d'aquella data. Al Raval es recuperarà un altre acte que havia desaparegut amb la crisi, l'espectacle piromusical de Benvinguda als Reis. El pressupost de tots els actes de Nadal, cavalcada i Patxatxiu-Xiu és el mateix de l'any anterior, 100.000 euros, 44.000 d'aportació municipal i la resta provinent d'espònsors i patrocinadors. Però, segons els organitzadors, el Centre Cultural, el Social i l'Ajuntament s'han ajustat partides internes en benefici de fer una cavalcada més lluïda. De fet, fa dos anys va ser la primera acreditada amb el Pla d'Autoprotecció que fixa la llei catalana. Així, la comitiva reuneix 1.200 persones, entre patxes, voluntaris i personal municipal, 12 carrosses, 8 bandes de música, 30 jips i 30 genets amb els seus cavalls. Es repartiran 13.000 quilos de caramels. El patge Xiu-Xiu encapçala sempre la cavalcada de Reis de Terrassa. L'emissari dels Reis d'Orient portarà ja uns dies a la ciutat des de Sant Esteve, recordant als nens i nenes que han de fer bondat de la bona. Fins al 5 de gener visitarà tots els districtes en 13 actes. Un d'ells, el recuperat Saló Juguem, per recollir les 24.000 cartes que s'han editat perquè les criatures escriguin als Reis. L'última oportunitat serà a la plaça de Torre-sana, on també es farà la proclamació dels guanyadors del 14è concurs de contes per al Xiu-Xiu. En aquesta ocasió s'han escrit unes 300 històries. Substituïm el plàtan per una taronja, ja està bé. Tot a punt perquè un any més, el pròxim diumenge, dia 22, se celebri el tradicional sorteig de Nadal de la Loteria Nacional. En aquesta edició, i seguint la tendència de l'any passat, els venedors detecten una important baixada en les vendes que en alguns casos podria superar el 10% de l'any passat. Si bé en els primers anys de la crisi econòmica el nivell de vendes de loteria es van mantenir, el sorteig de l'any passat va patir una baixada d'entre un 8 i un 10%. Bastant per sota. De moment ara portem la meitat de l'any passat. Ara mateix estem esperant l'última setmana, aviam si recuperem una mica, perquè ara mateix portem la meitat de l'any passat, bastant menys, bastant menys. Així és com de vegades pues sí que et demanen més quantitat, notes que venen molt, un dècim, un dècim, un dècim, no? A vegades, pues, dona'm aquest, dona'm tres, dona'm... Veus que, avui, que aquest any et demanen molt un, o fins i tot repartits a mitges. Tot i això, es calcula que aquest Nadal cada terrassenc jugarà uns 50 euros de mitjana en la Loteria Nacional, una xifra similar a la de l'any passat. Entre els clients esporàdics i els habituals del sorteig, les supersticions i les motivacions varien segons cada jugador. He vingut expressament a comprar-lo perquè m'havien dit aquí que un que va comprar, doncs mira, l'havia portat sort. Dic, doncs aniré. I he comprat un 6, no un 13. Desde que empezó a ir la crisis se ha ido jugando menos. Antes se jugava més, per lo menos en mi caso. M'han demanat un nou. No sóc gent supersticiosa. No, vull dir, me l'han demanat i l'he vingut a buscar. No voy a elegir ninguno. El primero que me venga así... También hemos pensado en comprar a medias un número. Pues la verdad que sí, así si nos toca, pues lo repartimos aquí claro. En el trabajo las dos y eso. Y... A lo mejor hay suerte, ¿no? Y toca. L'any passat la Loteria Nacional es va oblidar de Terrassa i només Rubí va esgarrapar una part del tercer premi a Castellà i va caure un bocí d'un cinquè. Tot plegat poc més d'un milió d'euros a la comarca que, com ve sent habitual i també aquest 2013, sigui un premi molt repartit. Terrassa reivindica polítiques autonòmiques i estatals de suport a la universitat i a la recerca. Així ho ha reclamat el regidor responsable d'aquest àmbit, Juan Antonio Gallardo, en el marc de la reunió anual del plenari del Consell Universitari de Terrassa. La trobada s'ha celebrat aquest dimecres al Mas Viver de Torrebonica i ha comptat amb la participació de representants de les 5 universitats en presència a la ciutat.
En aquest context, Gallardo també ha lamentat la caiguda de les inversions en R+D+I, que ha xifrat en un 20% entre el 2010 i el 2012 a les universitats públiques catalanes. El regidor també ha dit que es tracta d'una tendència contrària al que s'està fent a la Unió Europea i que això provocarà que no es pugui assolir l'objectiu del 3% del producte interior brut en recerca a mig o llarg termini. Davant d'aquests fets ha refermat l'aposta de Terrassa pel coneixement, la innovació, el talent i la recerca científica i ha posat com a exemples el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40 i el Pacte per l'Ocupació. D'altra banda, la reunió del Consell Universitari s'ha presentat el resum d'accions del curs passat i les noves propostes. També s'ha fet seguiment del pla de treball. En el torn de reflexions i propostes, els participants han manifestat la voluntat de continuar treballant perquè Terrassa aconsegueixi un creixement econòmic i social basat en el seu potencial de ciutat del coneixement, de talent jove i de capacitat emprenedora. La Universitat Politècnica acull el primer concurs d'avions Paper Air Challenger, d'aeronaus fetes amb paper, cartró, escuradents, film transparent i cola adhesiva. Es tracta d'una iniciativa de l'Associació d'Estudiants Trencalòs TIM, de l'Escola Superior d'Enginyers. Els avions no poden fer servir gasos i l'èxit del vol ha d'estar basat en el disseny i la construcció de l'aparell. Aquest dimecres a la tarda s'ha celebrat la segona jornada de presentació dels projectes dels 12 equips participants. Els aspirants han hagut de complir alguns requisits previs. Que una setmana abans dels primers vols van entregar un petit formulari amb quatre detalls del disseny i una predicció del pes que els hi passaria a l'avió, que s'ha de tenir en compte que no els tenien acabats la majoria, i una predicció de la fletxa que tindria l'ala i una predicció de la distància. Aleshores, si han estat dintre d'un tant per cent d'error d'entre el 10 i el 30%, segons quin paràmetre, això dona més punts per premiar una mica el factor d'enginyeria de preveure què s'ha de fer. No és un concurs de papiroflèxia i per això els seleccionats han hagut de presentar prèviament els dissenys i superar una prova estructural de càrrega i de pes. L'objectiu és trobar la millor màquina de vol lliure que a uns 3 metres d'alçada arribi el més lluny possible i que sigui estructuralment eficient. El grup Trencalòs, impulsor del Paper Air Challenger, són uns estudiants que van aconseguir el primer vol universitari d'un avió solar no tripulat en tot l'estat, a més d'un notable palmarès en competicions universitàries internacionals. A finals de juny es farà una segona edició del concurs. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, ha valorat el 2013 en un esmorzar amb periodistes santcugatencs i de la resta de la comarca. Conesa s'ha referit a la llei de reforma de l'administració local i ha anunciat que Sant Cugat s'assumarà al front comú de l'Associació Catalana de Municipis per portar-la al Tribunal Constitucional. Nosaltres ens sumarem a aquesta iniciativa perquè creiem que aquesta llei realment ha d'arribar al Constitucional. Si això, i crec que estic convençuda que ho assolirem i la portarem al Constitucional, serà la primera vegada que els municipis es belluguen de diferents colors polítics en contra d'una llei tan agressiva envers els drets de la ciutadania com aquesta. Conesa també ha anunciat que la ciutat disposarà d'aquí a 2 anys d'una central de biomassa a l'entorn de Can Calopa, que treballarà amb llenya de Collserola. La planta funcionarà amb residu forestal o de la poda de Collserola. L'Ajuntament buscarà finançament a la Unió Europea per tirar endavant el projecte. Per poder comptar amb recolzament de fons europeus necessitem que hi apostin empreses, necessitem que generi llocs de treball per persones que tenen dificultat d'inclusió, necessitem que sigui d'economia verda, necessitem diferents institucions al voltant que ho recolzin, com Parc de Collserola, com nosaltres. L'alcaldessa s'ha reunit amb els periodistes locals i de la resta de la comarca en el tradicional esmorzar de Nadal, en què també ha valorat els reptes pendents que té la ciutat en els propers anys. Les dificultats per accedir a un habitatge digne afecten la salut física i mental de les persones. Així ho destaca un informe presentat per Càritas. El 70% dels ciutadans atesos a la diòcesi de Barcelona aquest any presenten símptomes de depressió i ansietat. En total s'han atès unes 64.000 persones, l'estat de salut de les quals és molt pitjor que el conjunt de la població de Barcelona. Aquesta relació entre dolentes condicions d'habitatge i mala salut física i mental de les persones, ho sabíem,
teníem aquesta percepció. Aquest estudi el que ens dona és la informació prou fefaent, prou constatable i prou científica, com perquè això ja no pugui ser, diguem-ne, deixat de banda. Amb l'actuació de Càritas enfocada a la prevenció d'exclusió residencial durant aquest 2013, 11.000 persones han rebut ajudes econòmiques per pagar l'habitatge. S'han atorgat més de 1.500 places residencials i s'han evitat més de 450 desnonaments. Atlètic Club de Bilbao i Real Club Deportiu Espanyol. Aquests són els dos grans reclams del primer torneig de l'escola de futbol Manu Lanzarote, que es disputarà el 29 de desembre al Municipal de Sant Llorenç. El club, impulsat pel davanter sabadellenc de l'Espanyol, ha organitzat una competició matinal en la que hi participaran totes les categories de l'entitat. A les 9 del matí, la categoria Benjamí-Prebenjamí s'enfrontarà a un combinat de l'escola de futbol La Fuente, un club d'integració social amb qui l'escola de futbol Manu Lanzarote col·labora. Tot seguit, l'infantil Alaví disputarà un triangular amb dos equips encara per confirmar. A les 12 hi haurà el triangular que enfrontarà les jugadores juvenil i cadet de l'escola de futbol Manu Lanzarote amb combinats de l'Atlètic i l'Espanyol, dos clubs que tenen els seus primers equips a la Superliga Femenina. Suposarà un repte per a les jugadores terrassenques, però els organitzadors subratllen que el resultat no serà el més important. Per això estem escollint també rivals, no només pel nom que tinguin, sinó que comparteixen amb nosaltres la mateixa filosofia i la mateixa idea del que ha de ser una escola de futbol. Per a nosaltres també, bueno, és un acte més, és un començament, és la primera edició i també tenim moltes il·lusions posades, no? Perquè creiem que serà un torneig que a poc anirà creixent i bueno, la nostra intenció és, com bé diu Edurne, no? Portar equips que apostin per la nostra manera de pensar el futbol, de la formació, i creiem que els equips que vindran doncs, seran així. L'escola de futbol Manu Lanzarote disputa la seva primera temporada. Té unes 40 jugadores en 3 equips, tots a segona divisió catalana. La Copa Catalunya masculina de bàsquet no reprendrà fins al proper mes de gener. A la darrera jornada de l'any, el balanç dels equips terrassencs va ser d'una victòria i dues derrotes. El grup segon, l'Esfèric, tanca el 2013 en última posició, amb un triomf i 12 derrotes. Dissabte, els de Manel Blanco van perdre de 6 punts, 60-66, contra el Reus Ploms, equip que el precedeix a la classificació i que ocupa l'altra plaça de descens. L'Esfèric va fer mèrits per guanyar, però el seu joc tan irregular el va acabar condemnant. Després de marxar al descans amb avantatge, 35-28, els visitants van estar més regulars en atac per acabar emportant-se els dos punts. El pivot de Reus, Xavi Paricio, autor de 26 punts, va ser clau en la victòria del seu equip. Per la seva banda, el Sant Pere Salmania va derrotar 63-51 al Sant Cugat i va fer un pas important per sortir de la zona perillosa de la classificació. Ara mateix els de Xavi Camacho són 11ens, ocupant llocs de promoció de descens. Mateixa posició a la taula per al Club Natació Terrassa en el grup primer de Copa. L'equip de Vicente Gómez, però, s'acomiada de l'any amb una derrota a la pista del Sant Fruitós per 89-77. Cara i creu per als dos equips de la Joventut Esportiva Terrassa en l'últim partit de l'any. El sènior A no abandona l'últim lloc del grup segon de la Copa Catalunya. Diumenge, el conjunt de Pere Sancerni tenia un partit molt complicat davant del líder, el Valls, que es va imposar per 23 punts de diferència, 40-63. Les agrenques tan sols van aguantar el ritme imposat per les visitants durant el primer quart. A partir de llavors, el Valls es va mostrar molt superior, evidenciant la diferència que existeix ara mateix entre totes dues plantilles. La JET no va trobar la fluïdesa en atac necessària per poder fer front al seu rival. Dos punts en tot el tercer període va ser una prova contundent de la poca aportació ofensiva de les locals. Per la seva banda, el sènior B de la JET va aconseguir la segona victòria de la temporada i ho va fer en el derbi contra el Club Natació Terrassa disputat al Pavelló del Bonaire per 48-57, igualint així el debut de Jordi Societs a la banqueta local. Societs, que té el repte de redreçar la dinàmica negativa del sènior A femení del natació, intercanvia papers amb Joan Francesc Flumesta, que entrenarà el segon equip masculí.
Després d'un primer temps on l'equilibri va ser màxim, empat a 22 al descans, la Jet B va començar a encarrilar el triomf en el tercer quart. Les jugadores de Jordi Segura van tenir les idees més clares en atac, un triomf que els dona molta confiança de cara a abandonar els llocs de descens. La Jet B és penúltima al grup 1 de la primera catalana, mentre que el natació és 13è en llocs de promoció.